Allà, al final han arribat allà. Hombre, què tal? Qui ens ho hauria dit això fa 5 o només 10 anys? L'amistat s'ha quedat petita. Encara hi ha gent a fora que esperava per poder entrar per recollir la seva entrada. Cada cop som més. Aquesta nit tindrem el plaer d'escoltar bona part dels referents dels qui volem que Catalunya sigui un país normal, és a dir, un estat que surti en els mapes del món. Intento veure-us des d'aquí dalt. Ara hauríeu de fer una filareta i anar pujant perquè realment... Bé, malgrat el llum aquest, ara, això és impressionant. Bona nit a tothom. Estic deia, ha acabat l'hora d'esperar, intentaré posar l'accent valencià, ha acabat l'hora d'esperar respostes de separat i de fer-li preguntes també. Ha acabat l'hora d'esperar respostes de separat i de fer-li preguntes també. És preciosa, és determinant, és tot un altre punt de vista. De tota la vida. Perfecte. Benvinguts. Quants més siguem, més riurem. Serà també, de tota manera, divertit de veure-ho. Guardeu les gravacions d'avui per d'aquí... Bé, no diré quan, però de cas anys, com sembla. Va tot tan ràpid, de tota manera, que de vegades val la pena fer un punt i seguit. Jo l'aprofitaré per fer-ho. Un punt i seguit només per mirar al voltant i veure d'on venim. I adonar-nos que fa tot just 3 o 4 anys, això les hemeroteques en van plenes, n'hi havia que encara parlaven de reformar Espanya. I de l'encaix, i del peix, i dins de la metàfora, peix al col amunt, peix al col avall, el col foradat, ja no sabies ben bé al final de què ens parlaven. El cas és que ara, si us hi fixeu, ja els hi comença a fer vergonya. Ja els hi fa més que no ho sembla, perquè resulta que cada vegada hi ha més gent que hem passat de pantalla. Aquest llenguatge del peix i del caix i del col i del sum-sum corda ja no ens serveix. Ja són antics, ja sonen fins i tot ridículs. La reforma, el federalisme, l'entesa, se'n tornem... No senyor, en aquest cas no senyor. Fan més el ridícul que una altra cosa. Ho deia Vicent Torrent, un d'aquells cantants del tall que demanaven consell a Joan Fuster. Ho deia Vicent Torrent en un recent homenatge a Salvador Espriu a la ciutat de València. Deia, ha acabat l'hora d'esperar, intentaré posar l'accent valencià, ha acabat l'hora d'esperar respostes de separat i de fer-li preguntes també. Ha acabat l'hora d'esperar respostes de separat i de fer-li preguntes també. És preciosa, és determinant, és tot un altre punt de vista. Hi ha gent que ja ho sabia, suposo, de la majoria dels que sou i les que sou avui aquí, però n'hi ha d'altres que se n'han adonat ara. Benvinguts, com més serem, en aquest cas, i ens fa falta ser-ne cada vegada més riurem. Ja n'he parlat 2 vegades pràcticament sense adonar-me'n de València, d'aquest nostre sud i redent dels països catalans. Perquè és allà on visc, ja ho va dir abans el presentador, i és d'allà que vinc. No està lluny, perquè aquest matí a la feina, al vespre soc aquí, ara amb l'automet la cosa va molt ràpida. És d'allà que vinc, del sud que us mira, del sud que s'emmiralla amb vosaltres en cadascun dels vostres actes. De vegades despotrica, és veritat, no ho negarem pas. De vegades
no acaba d'entendre algunes coses, però d'altres vegades us segueix. I sempre, sempre, en un cas i en un altre, sempre us mira. No ho perdeu de vista, si us plau. Vinc d'aquell sud desballestat, sí, i valent, també. Vinc d'aquell sud que és la terra d'Ausiàs March, la terra dels Papas Borja, la terra de Vicent Candrés Estellers, de Joan Fuster, de l'Ovidi Montllor. Són gent de casa, som nosaltres, no ens perdeu, si us plau, de vista. Som el vostre sud imprescindible. Ara, no la volia dir, però la diré al final, perquè no ho puc evitar. Ara no tinc que apuntar. No perdeu mai de vista i feu-li l'amor. Bé, pot sonar una mica d'aquella manera, però té una explicació. Feu-li l'amor. I ara ho explicaré. Diu, sabeu què va dir? No, no ho sabeu, perquè us ho explicaré jo ara de seguida. La premsa espanyola fa pràcticament un segle, no encara, però fa pràcticament un segle, després d'un apoteòsic viatge del president Francesc Macià a la ciutat de València per assistir a la cerimònia de soterrament de les restes de Blasco Ibáñez, a la ciutat de València, on va ser rebut per una multitud entusiasta que l'aclamaven des de l'estació fins a l'Ajuntament. No sé si heu estat mai a València, hi ha un recorregut, no el van deixar pràcticament ni tocar terra de com l'empenyien, de com l'aclamaven, de com tothom el volia abraçar, però van obligar a sortir al balcó de l'Ajuntament a fer un discurs de tota la gentada que hi havia allà i que no podien passar sense veure i sentir el president Macià. Què va dir la premsa espanyola? Són indescriptibles, segur que no ho podeu endevinar. Van dir, Macià le ha hecho el amor a Valencia y nos la quiere secuestrar. Per això us deia, seguiu l'exemple del president Macià i feu-li l'amor a València, que em fa molta falta i dóna alegria. Bé, alegria nacional. Bé, jo vinc doncs d'aquest sud imprescindible i tan masegat. Masegat, sí, realment, actualment hi ha vegades que passen coses que són difícils de descriure sense emprar paraules gruixudes, ho diré somerament. Ens tallen la comunicació ferroviària. El diari Avui fa figa. Ja no es reparteix al País Valencià i en aquest cas no ens han calgut enemics externs, diguem-ne la por, a vegades la tenim i la por i la petitesa mental la tenim instal·lada a casa. Dic, el diari Avui fa figa, ens tallen TV3, la setmana que ve tallaran Catalunya Ràdio, només falta que ens tallin el telèfon. De vegades et sents allà i dius, i què més, senyor, què més pot passar? Sempre n'hi passa una encara després. En fi, de tota manera, en fan una darrere l'altra, però no fan això perquè sí. No ho fan perquè els hi quedi especialment malament. És per la por que ens tenen. És per la por visceral, definitòria que ens tenen. La seva obsessió malaltissa a tancar i a tallar qualsevol tipus de contacte entre el País Valencià i aquest nord desvetllat i feliç ha estat històrica. Aquesta història, la nostra història d'amor, de potència econòmica i de força, no la poden suportar. Espanya és una mica com aquella bruixa dolenta del conte. Aquella bruixa egoista que veu que els altres són feliços es posa especialment nerviosa i està això, obsessionada a acabar amb la nostra història d'amor. És una història d'amor que té alts i baixos, que té, com totes les històries d'amor, anades i vingudes, coses de família que ens passen, interferències també, que aquestes no són de família, però és una història intensa i radical. Una història intensa i radical perquè ve d'arrel, fundacional, i en aquestes terres ho sabeu més que en lloc del Principat. La gent de València són els vostres fills, més de família que això pràcticament no es pot fer. No és tan fàcil acabar amb el nostre amor, senyora bruixa espanyolista i expansionista. Això també va bé que de tant en tant li ho recordem. No és tan fàcil, no és gens fàcil acabar amb el nostre amor. Fins i tot quan semblava que tot es feia miques, en els moments més durs hi ha hagut un nucli irreductible que l'ha mantingut viva, aquesta història d'amor. Als anys 50, per exemple, explica un representant d'aquest nucli imprescindible de nacionalistes que van mantenir la flama a València, es diu Enric Tàrrega, per si algú no el coneix. Als anys 50, els
nacionalistes a la ciutat de València, diu ell, haurien cabut dintre d'uns 6 euros. No sé si heu vingut mai a València el 25 d'abril. No sé si heu vist aquesta manifestació colorista i musical i valenta i alegre també que ens recorre els seus carrers. Però penseu quants 600 farien falta avui dia per encabir tota aquesta gent. És espectacular. Només el canvi, sempre de la perspectiva que dèiem, el canvi d'una situació a l'altra és espectacular. És això, la perspectiva. Que és difícil? Sí. Que és dur? També, sovint. Ningú no diu que sigui una marxa triomfal, la nostra. I en aquest cas parlo del conjunt. Però sí, és cert, estem millor que no estàvem. També al País Valencià, sobretot aquí al nord, però també al País Valencià. I en som més que no érem, i en som més com a la cançó del que ells volen i diuen, i això és important de no perdre-ho de vista. Prou més dels que ells volen i diuen. I això, darrerament, cada vegada es constata més. Som tants i més que estem arribant sense pràcticament adonar-nos-en els centenars de milers que fan acte explícit amb noms i cognoms de posar una papereta dintre d'una urna. Centenars de milers. Si fa 10 anys us haguéssim dit que hauríeu respost. Això és una bogeria. Però somies truites, com vas a parar? I està passant ara i aquí i tots vosaltres en sou responsables. Hi ha hagut successives onades des que aquells irreductibles que dèiem ens van fer de rei quan semblava que ens havien esborrat del mapa i que mai més no tindríem pa. Vam viure una primera onada als anys 80, la Mocador Negra, van dir. Va ser el moment de recobrar el carrer. De la segona onada se'n va dir, com era allò, l'independentisme sociològic. Era l'extensió social, latent, com un deseiximent que trencava barreres, que s'anava estenent. A vegades silenciosament, eren enquestes. No sabies ben bé què passava, però sortien tants percents que deies, ostres, aquí hi ha com un batec que comença a sonar, però encara no s'obrien les portes dels armaris. La tercera onada és ara, és això que estem vivint, és aquest teatre ple a vessar, són les urnes plenes de vots, és la gent que ho organitza amunt i avall del país, diran que sou tots vosaltres. És aquesta onada encara més forta, més àmplia encara. És aquesta tanta gent gran que veus un dia, tanta gent gran i tan diversa, a més, cadascú és d'un pare i una mare, que us el dic un dia, surten de l'armari nacional i diuen sí, jo també sóc independentista. Què fas? Hi ha gent que diu, me n'he fet. Hi ha gent que diu, ho he estat sempre però no gosava dir-ho. Vés-te, cada vegada som més i gent tan diferent que et sorprèn, no? I dius, ostres, tu, no? No ho havia dit mai, no? O ell, no? O aquell actriu porno que ha sortit ara, no sé sé. Cada vegada, i és fantàstic que passi això, no? I gent de tota mena. Vaja, quin discurs m'està sortint. De tenir-ho present. Falta la quarta onada, però. I ara parlaré ràpid perquè ja m'han dit que hem acabat. Falta la quarta onada, però. Perquè són 4 onades, 4 barres. Som un país dels 4, no? No ens en podem estar. I aquesta és la que es prepara ara, la que s'està gestant, la que batega en aquests moments. És l'impuls definitiu, és l'onada decisiva, és la que ens farà independents. Hi ha una cosa que em té capficada, però, i us l'explicaré molt breument, i són les iaies d'Arenys de Munt. No sé si heu estat a peu d'urna, però haureu vist fotografies, segur. Les veus aquesta gent gran, els nostres vells, caram, no? La gent que ha viscut el temps més desesperat, que s'arreglen, es pentinen, si és una iaia agafa la bossa i se'n van a votar. I voten que sí. I les veus amb aquella fotografia tan emocionades i somrients posant la papereta dintre de l'urna. I després t'expliquen, tranquil·les, però emocionades també, que pensaven que ja no podrien viure això. I resulta que ho han viscut. Per tant, sisplau, cada vegada que feu plans, cada vegada us sentiu cansats o fastiguejats o tristos, perquè això també passa, que a vegades no sempre estem per un acte com aquest, i després ve aquell xiruixant que dèiem. Cada vegada que tingueu alguns d'aquests sentiments, penseu en les iaies d'Arenys de Munt. Perquè el temps passa, i passa de pressa,
I ja no n'hi ha prou a dir que tenim una il·lusió, d'acord? Que qui sap que si els fills o els nets o etc. Això que diem de vegades. Tenim una il·lusió, sí, i això ja és tenir. Hi ha molta gent que no pot dir el mateix. Nosaltres tenim una il·lusió, però l'hem de fer possible. Nosaltres la farem possible. Les iaies d'Arenys de Munt ens convoquen. Jo crec que, a més, que s'ho mereixen. I deixeu, simplement, per acabar, que citi una dita. Jo crec que n'hauríem de prendre nota i fins i tot potser fer una divisa de cadascun dels voluntaris i de les voluntàries que estan fent possible les consultes al llarg i ample d'aquesta part del país i que ja s'estendran, caram, ja s'estendran, perquè us miren, no us n'oblideu, una visita d'en Gandhi, que diu: primer t'ignoren, després es riuen de tu. Fixeu-vos en el tempo, ho vam fent. Primer t'ignoren, després es riuen de tu, després t'ataquen i finalment guanyes. Visca Catalunya! Tots els moviments d'alliberament nacional necessiten referents teòrics i intel·lectuals. El Salvador Cardús, amb permís del Josep Maria Terricabras, ha estat i més ha fet en aquest sentit. Centenars d'articles als diaris, llibres i hores en tertúlies radiofòniques ens han ajudat a construir el nostre discurs. Amb nosaltres, el far dels sobiranistes, Salvador Cardús. Amics i amigues, patriotes de Mollerussa i Rodals, després de 30 anys d'estat autonòmic espanyol i de moltíssima paciència per part dels catalans, hem arribat a un punt en el qual la Constitució espanyola s'ha convertit en una raquera de la que els nostres partits no saben com sortir-ne. I l'Estatut en una via morta a punt de ser dinamitat pel Tribunal Constitucional, que naturalment farà la seva feina, que és la de garantir la unitat d'Espanya, on no hi ha lloc per cap altre projecte que no sigui el de la única nació, el de la unitat i la unicitat i l'homogeneïtat cultural de la seva pròpia nació. I això ens ha portat a una situació de xoc, de topada, entre aquest país que és extraordinàriament sòlid, que té un gruix extraordinari, que malgrat totes les dificultats que ha arrossegat els últims segles i en particular al llarg del segle passat, del segle XX, ha aconseguit uns nivells d'excel·lència cultural extraordinaris. Tenim escriptors que són reconeguts a tot el món, traduïts a totes les llengües i venuts més gairebé que aquí a casa. Tenim científics que dirigeixen els millors hospitals i centres de recerca de tot el món. Tenim empreses que són capaces de vendre i de situar-se i de produir de manera competitiva també a tot el món. Som un país excel·lent, extraordinari, però aquest país sòlid, aquest país amb una enorme ambició al futur, es veu atrapat en una política que l'empetiteix i que li resta el seu futur, la seva voluntat de futur. I davant d'aquesta situació de carreró sense sortida, d'atzucac, només hi ha dues possibilitats. Descartada la quimera del federalisme i d'altres invents que portaven noms estranys, allò plurinacional que deia aquell, superats, deixats de banda aquestes quimeres, que ja sabem que no són possibles, només ens queden, com dic, dues alternatives, dues possibilitats. Una, que desgraciadament
té molts números de guanyar, és allò tan català, tan propi de la nostra cultura resignada i pacient, que és l'anar tirant. Podem anar tirant. Com diu un amic meu, quan el saludo i li dic «Què tal, com estàs?», em diu «Anar tirant, que també distreu». Efectivament, aquesta és una possibilitat per al nostre país. Anar tirant, que també distreu. És el que sembla que ens proposen alguns dirigents en aquests moments quan posen tota la seva energia política en mirar d'endarrerir el col·lapse final de l'Estatut del 2006 simplement per ajornar-ne l'espectacle fins després de les eleccions i aconseguir que haguem d'anar a votar sense saber ni què ens tenen previst pel futur ni quina mena de destí ens vol donar Espanya. O bé, és allò que, d'altra banda, amb la seva habitual lucidesa, escrivia el president Pujol fa uns mesos en el seu article setmanal, quan deia, noi, lucidesa, constatava el desastre de la situació actual, i deia, noi, haurem d'esperar que els espanyols baixin del burro. Tot un programa polític. Podem anar tirant. I aquesta és una de les possibilitats, com dèiem, més números. Però tinguem clara una cosa. El que 40 anys de dictadura no va aconseguir, la nostra aniquilació nacional, ho podria aconseguir 40 anys de democràcia espanyola. L'altra alternativa, en realitat l'única alternativa, és la independència. La independència que té moltes virtuts, moltes. La primera de totes és que és l'única alternativa que només depèn de nosaltres. Jo sé que hi ha gent que diu, però és que no ens la donaran. Però és que la independència no te la donen, la independència la prens. Quan algú marxa de casa, quan un jove s'emancipa i marxa de casa, no espera que els pares li donin permís per veure amb qui es pot casar o amb qui ha d'anar a viure o què ha d'estudiar. Si es pot marxar de bé a bé, fantàstic. I si no, es dona un cop de porta. La independència és l'única alternativa que no depèn de la voluntat dels altres, sinó de la nostra, de ser majoria. El dia que siguem majoria, serem independents. La segona virtut de la independència és que tothom l'entén. És un model que tothom l'entén. Segur que tots vosaltres, o molts de vosaltres, heu provat, quan aneu pel món, quan sortiu del nostre país, i us pregunten d'on sou, heu provat d'explicar d'on éreu. Si heu dit que éreu catalans, us han preguntat, i això què és? Ja hem begut oli. Proveu d'explicar a l'estranger que és una comunitat autònoma, o que és, dius, no, és que jo, de fet no soc espanyol, però ets o no ets? Sí, no, però tinc passaport, però jo no soc espanyol, perquè de fet som una comunitat autònoma, alguns volen el federalisme, uns altres que siguem plurinacionals, però de fet tenim molta autonomia, però quan Madrid ens vol posar una hora d'espanyol més a la setmana ens la posa, i quan no ens deixa posar el CAC a la matrícula no ens la deixa posar. I els estrangers et van mirant amb una cara cada vegada més de sorpresa. L'última vegada que m'hi vaig trobar en un curs d'anglès als Estats Units, quan va acabar la classe, allò que fan els estudiants, i digui, escolta'm, expliqueu-me de quin país sou, i jo vaig dir, Martí, explica què és Espanya, i dic, no, és que jo no soc espanyol, soc català, vaig mirar d'explicar-ho, a l'acabar, la professora em diu, li faria res, venir a sopar a casa aquest vespre i ens ho acaba d'explicar. No ho entenem. Si vosaltres us torneu a trobar en aquesta situació i li dieu a un foraster, a un estranger, li dieu som un país
que lluita per la seva llibertat i vol l'independència, us entendran. Però també ens entendran els espanyols. Els espanyols no ens han entès perquè no ens podien entendre, perquè els explicàvem històries estranyes, que si érem un fet diferencial, que si érem una tierra de acogida, unes coses estranyíssimes que naturalment si jo hagués dit espanyol tampoc no m'hauria fiat dels catalans. Els espanyols han entès coses molt rares. Una vegada també vaig escriure un article a un diari que es ven també a Espanya i em va escriure un espanyol tot endemoniejat, tot preocupat, un to molt compungit i em deia, és que si mai us diré en català perquè m'entengueu, deia, si un dia Catalunya s'independitza, deia, seria com si em tallessin el braç. Jo li vaig contestar, procurant que l'home no se m'acabés de deprimir, i vaig dir, escolti'm, vostè ha dit exactament, ha assenyalat exactament la naturalesa del problema. Sap què passa? Que nosaltres no som el braç de ningú. Jo tinc dos braços, cames i cap. I si vostès volguessin parlar de tu a tu, podríem parlar de tot. Però si vostès pensen que som un apèndix, jo crec que va dir un braç perquè devia ser una persona ben educada, no sé si hauríem considerat una orella en segons quins altres llocs, si vostès ens consideressin de tu a tu, podríem haver parlat de tot. La història ens hauria permès tota mena d'aventures comunes. Però si vostès ens consideren un braç, nosaltres no som un apèndix d'un altre país. I no cal dir que si parlem d'independència, els qui més ho entenen i més necessiten entendre-ho són els nostres conciutadans. Perquè els mateixos catalans tenim un embolic enorme al damunt. Mireu de sortir al carrer i pregunteu a veure si és veritat allò que deia el president Montilla, que a Catalunya tots som espanyols i federalistes. Sortiu a fora i pregunteu el primer que passi a veure si sap què vol dir això de ser federalista. Tampoc no hi ha manera d'entendre-ho. Els catalans necessitem entendre'ns a nosaltres mateixos. Només ens entenem, només ens podem entendre a nosaltres mateixos complets, sencers, en futur, si ens pensem com a un país emancipat, un país independent. La independència té una altra virtut encara, i és que segur que tots els que sou aquí ho heu notat aquests últims mesos. Quan de cop i volta et deixes estar de romanços i dius, escolta, ja n'hi ha prou, jo vull la independència del país, i ho expliques. De cop i volta et sents diferent, et sents bé, et treus un pes de sobre, camines més lleuger, fas més bona cara, feu aquesta cara somrient que feu avui, una cara alegre, una cara plena d'il·lusió. Tot el que fins ara ens han promès només feia que crear angoixa i patiment. I la independència produeix il·lusió. Ens permet començar-nos a pensar en positiu. Ens permet començar a deixar de pensar en Espanya. I perdem massa temps pensant en Espanya i parlant d'Espanya i estant pendents d'Espanya. I si Espanya amunt i Espanya avall, deixeu estar a Espanya. Dediquem temps a fer aquest país. No hi perdem més temps. Que facin. Ells han de fer d'espanyols, és la seva obligació. No vulguem que ells ens facin la feina. La feina l'hem de fer nosaltres. Nosaltres hem de pensar aquest país. I en els nostres conciutadans els convencerem de que la independència és el veritable futur si som capaços d'omplir de contingut aquesta independència, d'explicar què en farem. Això és com a l'Evangeli, no n'hi ha prou de dir Senyor, Senyor per anar al regne del cel. No n'hi ha prou de dir independència, independència. A més, s'ha de pensar, i s'ha de fer, i s'ha d'imaginar. I li hem de saber donar contingut i saber explicar què en farem d'això. I per què això ens donarà futur i ens permetrà progressar. La independència ens permet, d'una vegada per totes, deixar de pensar en termes resistencials i començar a pensar en positiu, en termes de projecte de futur.
sé que hi ha dues dificultats grans per la independència. Una és la por. Molta gent que encara et diu, a vegades sembla que les coses, el temps passa però no passa tan de pressa com hauria de passar. Hi ha gent que diu, i si ens porten els tancs? Com diu en Carretero, que els portin, que són nostres. Però mireu, això dels tancs, la por et passa si parles seriosament. Vosaltres us imagineu que posem que no sé quants tancs es necessiten per parar la independència d'un país, no sé, que poseu, no sé, 200 tancs, potser faria molt fet. Els treuen de Saragossa, que en tenen allà uns quants, suposo que seran aquests nous, els Leopard, aquests que en lloc de comprar els lloguen, tal com estan les coses, no crec que paguin un lloguer. El dia que evolucionen els tancs tindran la pau. Però suposem que sí, que ens retallen el sou dels funcionaris per pagar els tancs. I llavors, aquell dia poden treure els 200 tancs de Saragossa. L'altre dia jo deia, vindran per la carretera un especialista en temes d'armament, em va dir, no, s'han de carregar amb camions i amb trens, això són 15 dies o 3 setmanes fins que no arriben aquí, potser arribaran tard, faran salat aquests espanyols. Però posem que no, que van de pressa, que tenen el tren, els carreguen, els porten, els descarreguen no sé on, a l'entrada de Barcelona. Llavors què faran? Em posaran un parell davant de TV3, això de les pel·lícules sempre em posen dos davant de la televisió, i un altre apuntant a la torre de Collserola, suposo. I llavors veig que no se'ls dispari res contra la Sagrada Família. I llavors aniran uns quants a la plaça de Sant Jaume, tampoc no sé si passaran pel carrer Ferran, i uns quants davant del Parc de la Ciutadella. I què faran? Diran, rendiu-vos. Els diputats catalans, la majoria de diputats catalans que hauran fet un acte d'estat i s'hauran afirmat com una nació independent, els diran, rendiu-vos, però si no tenim pistola. Què farem? Com ens rendirem? Mireu, a Espanya no són tan estúpids com per fer-nos el favor de treure els tancs. Perquè si traguessin els tancs, encara no els tindrien carregats al tren, que tot el món sabria qui és el bo de la pel·lícula, el qui ha decidit la independència democràticament i el qui la vol parar, el qui la vol parar a canonades. No ens faran aquest favor. La por ens l'hem de treure imaginant-nos aquests escenaris terrorífics que són ridículs. Hi ha un altre obstacle que és pitjor que aquest dels tancs. És l'obstacle que representem nosaltres mateixos per la independència. Això que és tan habitual en aquest país, que jo crec que gairebé ja som, si no tots, una bona part dels ciutadans d'aquest país, que diuen ja m'agradaria, però és impossible. Aquest ja m'agradaria, però és impossible, és realment, hauria de ser el nostre primer objectiu a combatre. Ja us ho dic, deixeu estar una estona els espanyols i els seus tribunals i penseu en aquests catalans que diuen ja m'agradaria, però no és possible. Perquè penseu que ja tenim la meitat de la feina feta. Diuen ja m'agradaria, aquests ja són nostres. Ara només falta que aquest, però és impossible, el superin convencent-los que sí que és possible. Els instruments per arribar a la independència només són un, la democràcia, la radicalitat democràtica. Com més democràtic sigui el país, com més aprofundim en els instruments democràtics, com més els utilitzem, més a prop serem de la independència. I acabo. L'independentisme que necessitem per arribar a aquest punt final, a aquest destí, que de fet no és un punt final, sinó que és el nostre naixement, és el d'un independentisme profundament, radicalment generós. La generositat
que fins ara no han demostrat els partits que han governat aquest país i que han sigut capaços de posar els seus interessos de partit per damunt dels grans objectius nacionals. La generositat que hauria d'aconseguir que tots els independentistes recordessin i pensessin en que ens cal aquesta gran unitat per poder ser amb força en el Parlament de Catalunya. Necessitem superar tota mena de personalismes, tota mena de gremialismes, totes les misèries, tots els galliners. El pitjor adversari per la independència som nosaltres mateixos. No són els espanyols, la veritat que no ho són. Ells, la veritat és que ens estan ajudant molt. La veritat és que els haurem d'enviar una panera per anar. L'obstacle principal som nosaltres. I només amb generositat podem ser capaços d'aconseguir el que aquest país necessita. I sobretot, necessitem un independentisme generós, perquè tot projecte de futur sempre ha exigit generositat. Perquè el futur, és veritat que el fem també per nosaltres, però sobretot el futur, aquest futur d'una Catalunya independent, el fem pels nostres fills, pels nostres nets, per les generacions que ens seguiran. Amigues i amics, som aquí perquè estem decidits a exercir el nostre deure patriòtic de decidir, esclar, per la independència. També necessitem referents sòlids en termes jurídics, diguéssim, en sentit d'estat. Tenim la sort que un dels nostres va criar-se als passadissos de l'Estat que ens reté des de fa 300 anys. L'Alfons Formentera coneix millor que ningú la maquinària d'Espanya, els del búnquer judicial de Madrid, ja us dic jo que se'n recorden prou bé d'ell. Alfons Formentera, rigor i capacitat de treball. D'allà on ha passat, amb les consultes populars recentment, així ho ha demostrat. Amb tots nosaltres, Alfons López Tena. Després de les paraules del mestre Cardús, jo ja respecte a per què cal la independència i per què necessitem la independència, jo no afegiria res més. El que sí que faria és una mica com Thatcher quan era primera ministra, que als assessors els preguntava: no em digueu el què ja no el sé, digueu-me el com. I el com és el que ja s'ha dit aquí, el com és la democràcia. El com és que, a diferència de tota la història personal, familiar, històrica, valgui la redundància, en la qual qualsevol aspiració catalana acabava en repressió, acabava en exili, acabava en sang, acabava en tortura, acabava en dictadura, a diferència d'això, ara ja no és possible. I això és el que s'ha demostrat i hem demostrat que és una de les grans virtuts del procés de referèndums que des que Arenys de Munt va començar estem endegant, hem continuat i ara em referiré d'una manera més detallada al tema. Això és la primera virtut que ha tingut això, que ha tingut aquest procés, que té aquest procés, i és demostrar a tothom que és possible, que és possible, que és possible que hi hagi col·legis electorals, que és possible fer-ho d'una manera rigorosa, que és possible anar-hi amb una papereta, amb una urna, i que és possible votar en secret i que és possible votar sí o no a la independència de Catalunya. Això que fa un any o fa 2 anys tothom podria dir no, és que no es deixarà, no, és que no serà possible, o és que ja m'agradaria, doncs la gent ho ha pogut fer. I un dels efectes, i ho està fent, i un dels efectes més importants crec jo és aquest, el de canvi de mentalitat. El que sobretot gent gran, que viu encara amb la por de la guerra, amb la por dels enfrontaments, amb la por de la dictadura, de l'exili i de la repressió, ha vist que això era possible. Que malgrat que des de les autoritats espanyoles s'ha intentat tot per a fer-ho impossible, no només allò que coneixeu en el mes de setembre respecte a Arenys de Munt, sinó moltes més maniobres posteriors, malgrat que s'ha intentat tot per a impedir-ho, no s'ha pogut impedir. No es pot impedir. I no es pot impedir perquè en democràcia no es pot impedir cap moviment popular
que es faci dins de la legalitat. Hem estat capaços de fer-ho d'aquesta manera i de fer-ho dins de la legalitat i en conseqüència que no hi hagi hagut manera, dins de la legalitat també, d'impedir la lliure voluntat i l'expressió de la lliure voluntat del poble. Aquí penseu que centenars de persones, milers de persones ja arreu de Catalunya han estat i estem treballant d'una manera activa, sacrificada, voluntària, com sabeu tots els que aquí heu estat i ho teniu que fer encara en els vostres municipis, sense cap suport institucional, sense diners públics, sense comptar amb els censos, sense comptar absolutament en res més que amb la bona voluntat, que amb la bona fe i que amb la feina voluntària i sacrificada hem estat i som capaços de muntar uns processos electorals, model d'eficiència, model de fiabilitat i model de democràcia. Compareu ara amb els espanyols de Catalunya que a l'Ajuntament de Barcelona han estat organitzats dedicant milions d'euros, incomplir la llei, fent servir el padró, i, a més, fent un sistema en el qual no se sap qui vota, tothom pot votar en nom de qui li doni la gana, no se sap què s'està votant, perquè en el moment que es vota no se sap què queda comptabilitzat i, en conseqüència, no se sap si quan votes una cosa es comptabilitza quan votes allò o votes tot el contrari. El vot no és secret. Suposo que heu vist ara que el president del Partit Popular que una altra persona havia votat amb un seu, ara, quan ha posat de manifest, li han dit cap problema, s'anul·la el vot. S'anul·la el vot perquè saben el vot que ha fet aquella altra persona. Això s'anomena vot secret. És el propi de la democràcia. També, tot aquest procés dels últims 30 anys també diu una cosa, que després dels primers anys de democràcia, de muntar la Generalitat, dels ajuntaments democràtics, després dels anys de la discussió, cada vegada més aquesta mena de casta político, i no només política, que viu d'Espanya, s'ha convertit en una casta provinciana, mediocre, i incapaç ni tan sols d'organitzar amb tots els diners públics i amb un ajuntament del darrere incapaç d'organitzar ni el que aquí molt poques persones han estat capaços de fer sense diners, sense recursos, sense cap mena de suport i amb tota la persecució per part de les administracions. Vosaltres sou capaços de muntar un estat perquè ja heu demostrat que sou capaços de muntar un estat. Ja heu demostrat que sou capaços de fer un sistema de votació equilibrat, amb plenes garanties, sense cap mena de recurs, en la qual s'assegura el vot secret, en la qual s'assegura la fiabilitat i en la qual s'assegura que una persona vota aquella persona i vota el que vota. Això tan elemental, però fent-ho des del poble, amb la força tranquil·la del poble, és allò que els espanyols de Catalunya no són capaços. Parlaven de botifarrèndums, ara de què parlen? Del frau sistemàtic que estan cometent? De que estan fent servir els carnets d'identitat de la gent per votar en un seu? De que estan canviant el vot que vota la gent per posar la moció que volen? De que estan fent propaganda directament amb diners públics, amb diners dels nostres impostos, a efectes de cridar a votar l'opció cada alcalde de grava? D'això són capaços els espanyols de Catalunya? D'alcaldades? Això és el que són. Uns mediocres, uns provincians, uns incapaços. A diferència d'això, aquí hi ha un poble en marxa, un poble que sap fer bé les coses, un poble que sap treballar i un poble que ja no té por. I un poble que és capaç d'aparcar diferències, d'aparcar tot allò que legítimament es pot separar de projectes polítics, d'ideologies, d'edats, de tota mena de condicions diferents, per a treballar junts en un objectiu. I aquest objectiu és l'objectiu que tots els pobles del món tenen i mantenen. Jo no conec a ningú, quan pregunten per què la independència de Catalunya, pregunten als espanyols. Coneixen algun partit espanyol que no sigui independentista? Que no vulgui mantenir la independència d'Espanya? Tots són independentistes, perquè no hi ha res millor per a un poble que tenir un estat propi. No hi ha res millor per a un poble que poder prendre les pròpies decisions, i encertar-la o equivocar-se. Però encertar-la i equivocar-se per la decisió democràtica del propi poble, no perquè vinguin posades de fora. Això ja és imparable i, per tant, amb la llei en la mà i aplicant els principis espanyols, aquells que els que teniu una edat recordareu de la Guàrdia Civil quan estava per aquí en tota la casa quartel, allò de paso corto, vista larga i mala leche. Aplicant això, si no xarra, segurament, com deia la companya de València, però tal com ells apliquen les coses, serem capaços d'aconseguir un referèndum oficial convocat
per les administracions públiques dins de la legalitat, de manera que tothom pugui votar lliurement si vol o no vol la independència de Catalunya. I això no hi ha ningú que pugui aturar-ho, perquè en una democràcia i dins de la Unió Europea i en un estat en fallida i que en aquest moment des del dia d'ahir està intervingut i en un règim de protectorat, no poden impedir-ho, perquè la democràcia està del nostre costat. Per tant, bona feina, continuem treballant i visca Catalunya lliure de ser la República. Màrius Torres, poeta universal. 100 anys del seu naixement. Qui millor per recollir el fil de la història i homenatjar el centenari del seu naixement que una ponentina compromesa. Una ponentina amb el segon disc recent estrenat. El presenta dissabte a l'Auditori de Lleida. Per tant, us deixem amb l'actuació de Meritxell Gené. M'omple d'orgull poder ser aquí en aquest acte al nostrat. Només em queda dir, per homenatjar al poeta Màrius Torres, al qual tinc tanta estima perquè he passat hores i hores perdent-me i bevent de la seva poesia, i gràcies a ell m'atreveixo a dir-ho davant del seu germà, que m'omple d'orgull poder-lo tenir aquí avui i poder cantar davant d'ell. Cantar paraules del seu germà que les va escriure amb tant fervor i que són tan punyents que arriben avui dia. I que, encara que hagi passat el temps, potser podríem dir que és trist, potser, però sembla que les coses no canvien tant. I el que Màrius Torres va escriure en aquell moment, avui dia segueix sent igual o tan vigent com llavors. Per tant, les seves paraules en aquest moment ens donen molta esperança. Màrius Torres va escriure una poesia preciosa que a mi m'encanta, que és La ciutat llunyana. La va escriure en un entorn en el qual els lleidatans es trobaven davant d'una Lleida destruïda, derrotada, en una postguerra imminent. El poeta ens va esperançar a tots aquells lleidatans que vivien llavors i els que han vingut al darrere, perquè ens va dir una cosa que realment ens marcarà, i va dir: la terra mai sabrà mentir, la ciutat llunyana. La ciutat d'ideals que volem bastir entre runes de somnis colgats prop de terra. Pàtria, guarda'ns, la terra mai sabrà mentir. Entre tants crits estranys que la teva veu pura ens parli, ja no ens queda quasi cap la luna de bronce que de torres altíssimes
Màrius Torres, al qual hem tingut la bonica oportunitat de que ens arribés aquesta poesia gràcies a un cantautor que a la nostra terra ha sigut un referent. En Lluís Llach ja fa temps va musicar una poesia de Màrius Torres, que és la preciosa cançó Amanda. Avui m'he permès el luxe de versionar-la, si més no, humilment. Espero que us agradi. Podem acostar les nostres vides calmes. Entre els dos hi ha una terra de xiprers i de palmes. No podem acostar les nostres vides calmes.
un sentit, si més no musical-la. És una poesia que el mateix poeta va escriure i la va titular Aniversari. És molt curteta, però és molt punyent, i tinc molt a dir. Intentaré expressar-me vocalitzant ben clar perquè ho entengueu tot. I bé, doncs amb aquesta poesia m'acomiado. Aquesta poesia és una primícia, encara no l'he tocat molt públicament. Bé, doncs espero que aquest petit experiment us agradi i bé, moltíssimes gràcies. Bona nit. Vull expressar tot el meu suport a l'acte d'estat que esteu celebrant, aquí, al Teatre l'Amistat, de Mollerussa. És un honor i em fa molta il·lusió sentir-me partícip d'un acte que va encaminat a aconseguir que Catalunya esdevingui un estat. És important que a través d'aquests actes
prenguem consciència que els nostres objectius, les nostres il·lusions, els nostres somnis només es faran realitat amb l'acció política. Cal que els que volem una Catalunya plena aconseguim una majoria política al Parlament perquè proclami l'Estat català. Només així tindrem veu al món i només així Catalunya existirà. El futur de Catalunya depèn de nosaltres, de les persones que han nascut a Catalunya i de les persones que han vingut a viure i a treballar al nostre país. En definitiva, només depèn de tots els catalans. Visca Catalunya lliure! Ens ha promès que vindrà a Mollerussa a la tardor. Avui li era impossible ser de cos present aquí entre nosaltres. Ha hagut de fer un viatge d'urgència que pot ser transcendent per al futur del Futbol Club Barcelona. Suposem que les properes setmanes totes i tots entendrem i comprendrem per què avui aquí no pot estar entre nosaltres. Més, el país necessita i necessitarà de dirigents valents que arrisquin i necessitem que algú ens expliqui d'on venim per tenir encara més clar cap on hem d'anar. El següent convidat que ens acompanya porta anys viatjant per tot el país explicant-nos la història d'una manera propera i entenedora. I dèiem que necessitem dirigents valents. Doncs l'Oriol Junqueras, el següent convidat, va deixar-ho tot. Programes de ràdio, de tele, articles als diaris, conferències, universitat. Va deixar-ho tot per anar-se'n a Brussel·les a defensar Catalunya i els nostres drets al Parlament Europeu. Tots els que el coneixen li auguren un futur encara més gran al servei del nostre país. Eurodiputat Junqueras, Mollerussa Esteve. Bona nit. M'han dit que sigui breu, i ho seré. Malgrat que voldria dir-vos moltes coses, encara que només fos perquè hem compartit moltes batalles. Seré una mica èpic, Hem compartit moltes batalles a dalt de les muntanyes, a Pinyana, amb la Dolors, o en el Facebook, amb el David, o en els vostres pobles, des de Butsènit fins a les Borges, i Arbeca, i Seròs, i Bellvís, i Bellpuig, i Cervera, i Tàrrega, i Lleida. I encara en compartirem moltes de batalles, almenys fins a la batalla final, la batalla de la nostra victòria, la batalla de la nostra llibertat. Perquè nosaltres també volem un món millor. I per nosaltres un món millor és un món que comença amb la independència del nostre país, que comença amb el fet de dotar-nos d'estructures d'estat, per ser un estat com qualsevol altre en el món. I volem aquestes estructures d'estat perquè, senzillament, perquè ho desitgem, perquè ens convé i perquè ho necessitem. Ho desitgem perquè molts de nosaltres seríem independentistes encara que l'estat espanyol fos l'estat més democràtic, més ric, més just del món, i continuaríem sent independentistes. Som independentistes perquè ens convé econòmicament i socialment, perquè els convé als nostres treballadors i als nostres estudiants, i als nostres investigadors i a les nostres empreses, i als nostres avis i a les nostres àvies, i als nostres fills. Ens convé perquè ens convé des d'un punt de vista econòmic, però també no només ens convé, sinó que cada vegada ens urgeix més. I ens urgeix perquè, si bé és veritat que nosaltres aspirem a ser un estat perquè hem estat i som una nació, també és molt probable que si volem continuar sent una nació necessitem ser un estat. I ens urgeix també perquè cada vegada més la pertinença al vincle amb l'estat espanyol ens pesa i ens amenaça el nostre futur. I si voleu, si em deixeu, posaré algun exemple econòmic. Avui sabeu, o ahir, que el president del govern espanyol ha aprovat un pla econòmic ple de restriccions i de no sé quants sacrificis per estalviar-se 15.000 milions d'euros l'any. Doncs sapigueu que l'any passat
l'estat espanyol va aprovar un dèficit de 58.000 milions d'euros. I per aquest any ha aprovat un dèficit de 70.000 milions d'euros. I per tant, en 2 anys, el dèficit previst, que en realitat serà molt superior, s'acosta als 130.000 milions d'euros. I què si se n'estalvien 15.000 milions? I què si 130.000 milions d'euros de deute nou en els últims 2 anys és més que tots els diners que han arribat d'Europa a l'estat espanyol en l'últim quart de segle? I qui us penseu que ho acabarà pagant tot això? I aquí ens convé més que ningú fotre el camp. Són nosaltres. I per tant, ho desitgem. Ens convé i cada vegada ens urgeix més. I de fet, tenim molts exemples històrics que ens conviden a estar especialment atents. L'estat espanyol tradicionalment ha tendit a estirar més el braç que la màniga i cada vegada que s'ha trobat en una situació econòmica desesperada ha tendit a esprémer econòmicament les seves perifèries polítiques. I ho ha fet amb Holanda en temps de Felip II, i ho ha fet amb Catalunya i Portugal en temps de Felip IV, i ho ha fet amb les colònies americanes en temps de Carles IV o de Ferran VII, i ho ha fet amb Cuba, Filipines i Puerto Rico a finals del segle XIX. I la resposta d'aquestes perifèries polítiques ha sigut sempre lluitar per la seva independència. I totes elles l'han assolit, excepte nosaltres. I per tant, és evident que nosaltres hem d'estar més atents que mai, perquè ho desitgem, perquè ens convé, perquè ho necessitem, perquè els antecedents històrics ens avalen i perquè estem més a prop que mai de la victòria. I estem més a prop que mai perquè, si bé és evident, i em sembla que això ho hem d'assumir, que la mitjana de nosaltres no és pas millor que la mitjana de les generacions que ens han precedit, i ara tindreu un bon testimoni amb el Víctor Torres d'aquí uns minuts. Si bé és veritat que nosaltres no som millors i que és possible que siguem francament pitjors en la nostra voluntat, en la nostra capacitat de sacrifici, també és veritat que el context històric és el més favorable dels últims 3 segles i que, per tant, sobre les nostres espatlles descansa una especial responsabilitat, que és que si no ho aconseguim ara, en el context més favorable dels últims 3 segles, de què haurà servit el sacrifici i l'esforç de totes aquelles generacions que ens han precedit? I amb quina cara i amb quins ulls mirarem en els nostres fills i en els nostres nets quan algun dia ens diguin per què no ho veu fer? I és possible que ara molts estiguem cansats, segur que sí. De fet, si treballem de debò, és normal que estiguem cansats. I és possible que molts de nosaltres estiguem decebuts, tristos, enfadats, emprenyats, segur que sí. I segur que no ens manquen motius per estar-ho. Però totes les nostres diferències, per grans que siguin, per enormes que ens semblin, són ridícules si les mirem amb una mica de perspectiva històrica. Si us situeu a 1714, quan la ciutat de Barcelona i la Generalitat de Catalunya clamaven per última vegada la resistència al migdia de l'11 de setembre, i sabent que ja no hi havia ningú per enviar a les muralles ni a la gran barricada per defensar la ciutat, i en canvi feien una darrera crida i la justificaven dient que fem aquesta crida perquè tothom sàpiga i perquè les generacions futures sàpiguen que han defensat a ultrança la llibertat de la pàtria, mireu-vos-ho des d'aquella perspectiva i totes les vostres diferències us semblaran ridícules. Mireu-vos-ho des de la perspectiva de 1939 i totes les vostres diferències us faran riure o us faran plorar. I per tant, hem de ser capaços de fer més del que hem fet. I si estem cansats, ho sento molt, però si no ho fem nosaltres, no ho farà ningú. I quan haguem utilitzat tots els nostres millors arguments, els del desig, els de la conveniència, els de la necessitat, els arguments més identitaris basats en la llengua, en la història, en la literatura, en l'art, i els arguments
més econòmics i més socials, quan els haguem desplegat tots, descobrirem com descobrim en els nostres pobles on fem les consultes i descobrirem en el conjunt del país el dia que fem un referèndum de debò que hi ha molta gent que no ens vol escoltar o que ens escolta però que no ens vol creure o que ens creu però que no ens fa cas. I haurem de desplegar aleshores altres armes i haurem de desplegar també, com entre nosaltres, com hauríem de fer en els nostres pobles, la nostra simpatia i la nostra generositat envers els companys que treballen, encara que treballin poc, perquè no som tants com per poder prescindir de l'esforç, per petit que sigui, d'un dels nostres. I hem de ser exigents amb ells, segur que sí, i amb nosaltres mateixos. I és sobre la nostra generositat amb els altres i sobre el nostre compromís en l'esforç quotidià que nosaltres podrem ser exigents amb els nostres i junts treballar per la llibertat. I si vosaltres no sou generosos, i si vosaltres no sou compromesos, i si vosaltres no sou exigents sobre aquests fonaments, no ens en sortirem. I no cal que espereu miracles. No ens ho regalarà ningú, ni de fora, ni de dins. I no cal que reclameu a les vostres institucions ni que espereu líders messiànics. És una feina que heu de fer vosaltres, cada un de vosaltres. No podem prescindir del vostre esforç. És el vostre compromís, és la vostra exigència la que ens acosta a la llibertat. I com que m'han dit que sigui breu i jo m'he compromès a ser-ho, deixeu-me que intenti acabar. Vosaltres en sigueu conscients o no, ho vulgueu o no, almenys la majoria de vosaltres, d'alguna manera o altra, sou la glòria i l'esperança de la pàtria. I en sou la glòria perquè en sou l'esperança. I en sou l'esperança perquè un dia en sereu la glòria, perquè sabreu ocupar el vostre lloc entre els valents. Perquè la llibertat i la vida només se les mereixen aquells que les lluiten cada dia. I vosaltres haureu de ser testimonis d'aquesta lluita quotidiana per la nostra llibertat i la nostra vida. I vosaltres sovint haureu de predicar sols, i sovint us sentireu sols. I com deia Vicent Andrés Estellers, nosaltres, i em permeteu que li canvi una mica els versos, nosaltres serem la paraula viva i amarga, en un temps en què ja no hi haurà paraules i només hi serem nosaltres i el silenci. Però no tot serà silenci, perquè direm la paraula justa i la direm en el moment just. I no direm la nostra paraula amb voluntat d'antologia, perquè la direm honestament, iradament, sense pensar en cap altra posteritat que no sigui la del nostre poble, perquè allò que val és la consciència de que no sé res si no s'és poble, i nosaltres, greument, haurem escollit, i després d'un silenci estricte, caminarem decididament. Perquè nosaltres sabrem, i ara aquí ja no cito Estellers, perquè nosaltres sabem que la llibertat, que la vida, que la independència no es demana, no es negocia, no es suplica. La independència es proclama i es defensa. Feu-ho! Impulsor de la Joventut Republicana, fundador d'Esquerra Republicana, integrant de la columna Macià Companys, al front en defensa de la llibertat a combatre els qui van donar un cop d'estat contra la democràcia el 18 de juliol del 36.
Secretari de la Generalitat a l'exili, quan va tornar, lluny de rendir-se, va continuar la seva trajectòria de compromís polític i nacional al Parlament i al Senat. Un honor i un privilegi tenir entre nosaltres a Víctor Torres. Història viva, llegenda. Víctor Torres és Catalunya. Amigues, amics, si us digués que estic apassionat seria un tòpic, però és veritat. Realment vaig estar dubtant una mica quan el Víctor Costa em va invitar a fer part d'aquest acte, però de seguida vaig donar de que m'esperava una bona diada. I no m'he equivocat. Només d'entrada en aquesta sala, la visió de tantes cares conegudes i estimades, tants rostres de companys amb els quals he compartit tantes lluites, tantes alegries i tants disgustos. Mireu, jo tinc 95 anys i fa 79 anys que milito en el mateix partit polític. Això vol dir que he estat present en tota la trajectòria de la nostra Catalunya al darrer segle. Hi ha hagut moments d'eufòria, moments de tristesa, moments d'alegria i de dolor. Jo soc allò que en diuen l'històric republicà Víctor Torres. Doncs sí, és veritat. Soc un històric perquè els fulls del calendari no menteix. I són implacables. Però després de tantes lluites i de tants anys, estic content avui, precisament avui, de dues coses. D'assistir a un acte tan extraordinari com que estem presenciant, amb aquesta multitud entusiasta, aquesta actitud honrada de tots vosaltres. I tot això compartir-ho amb el record del meu germà. Realment és un privilegi de molts anys que pugui assistir a un acte amb aquestes dues satisfaccions. Soc un històric i això em permet, amigues i amics, de recordar-vos alguns dels episodis de la meva llarga existència, alguns de bons i alguns de dolents. Em voleu un de bo el 14 d'abril del 1931. Aquell esclat d'alegria, aquells presidents nostres proclamant repúbliques, aquella marsellesa pels carrers, aquella bandera republicana que sortia de l'armari del Fons d'Interessos, aquell canvi de règim únicament amb la força dels vots, sense trencar ni vidre, donant una prova de ciutadania i de civilització
que pocs pobles poden presumir d'haver tingut tan noble i tan digne com aquell nostre. Però que mateix dia, o 3 dies després, una tristesa. El nostre Macià, el nostre president, va tenir la contrarietat d'haver de renunciar a la República Catalana per tal de fer que pugui ser viable i sense trastorns la República que s'havia proclamat arreu de l'estat espanyol. I el nostre Macià va dir amb llàgrimes als ulls: avui és el dia més trist de la vida. Alegria el dia que vaig veure el Macià, al mes de desembre del 1932, passar en revista una companyia de l'exèrcit espanyol, amb bandera i música, amb aquella marcialitat que tenia com a antic coronel de l'exèrcit. I els soldats de l'estat espanyol presentant-li les armes quan ell entrava al Parlament de Catalunya per a ser designat president de la Generalitat. És una d'aquelles missatges que per anys que es visquen els que van tenir la sort de veure no oblidarem mai. Tristesa, per exemple, aquell malaurat 6 d'octubre. No sé si va ser un error o no. Jo personalment, en aquells moments, pertanyia a la Joventut d'Esquerra Republicana de Catalunya i quan vaig sentir la proclama del Lluís Companys vaig sentir una vibració i vaig dir: sí senyor, els companys té raó. I vaig anar a la Diputació de Lleida on em van dir que repartien armes. I efectivament a mi em van donar una pistola que no sabien com funcionava. I vam estar esperant hores i hores de la nit, esperant les consignes dels tancats i no van arribar. I tristesa infinita d'haver tornat cap a casa amb la cua de cames. Però alegria aquell 16 de febrer del 1936, quan vam fer aquella campanya electoral defensant el front d'esquerres i demanant al poble de Catalunya que amb el seu vot alliberés el Companys i els seus consellers que estaven empresonats a desergar l'estat del president. I jo disfrutava veient aquelles multituds de pagesos, d'Aitona, de Pont de Suert, de Pons, d'Arbeca, vibrant amb aquelles al·locucions que feien nosaltres. I alegria immensa quan vam obtenir el triomf i vam obtenir que s'obrissin de batabat les reixes d'aquelles argàstres que empresonaven els nostres dirigents. Alegries i tristeses. Alegries també més endavant quan els pagesos volien la llei de contractes de conreu i el Parlament de Catalunya ho va defensar amb gran energia, malgrat que el Tribunal Constitucional d'aleshores ja va declarar inconstitucional aquella llei que havia votat el Parlament de Catalunya i que era l'esperança dels pagesos. I segons que va fer el Parlament de Catalunya, es va passar pel darrere la sentència del Tribunal Constitucional i va tornar a votar íntegra la llei de contractes de conreu. I sabeu qui va defensar aquesta revotació de la llei de contractes de conreu? Va ser el pare. Dia d'alegria, dia de joia. Però dia de tristesa
dies després, 4 anys després, quan un exèrcit traïdor al seu jurament de fidelitat es va sublevar al Marroc a les ordres d'un general que es deia Franco Bahamonde i van començar la vegada civil de les guerres, ocasionant centenars de milers de morts, destruccions sense nombre, i sotmetent el nostre país a un esclavatge que va durar 35 anys. 35 anys sotmetent el nostre poble a una dictadura, a un genocidi espiritual, perquè un dels motius principals del franquisme era l'anorreament de la nostra personalitat nacional. Tristesa també quan vam passar vençuts i derrotats durant la Guerra Civil. Però alegria també abans, quan van començar les hostilitats, quan van desfilar per la Via Laietana de Barcelona un 8 de setembre del 1936, més dels 1.000 joves d'Estat Català i d'Esquerra Republicana, amb senyeres i les estelades, anant cap a l'estació de França per anar a combatre el front d'Aragó. I alegria immensa, com vam tenir l'alegria de veure el president Companys que venia a encoratjar-nos i a acomiadar-nos en el que anava cap al front, a lluitar per la nostra pàtria. I naturalment, tristesa infinita, quan davant d'aquella superioritat escandalosa d'armament, de disciplina i de tota classe d'aparents guerrers, van ser derrotats definitivament pel feixisme. Però una altra tragèdia inesperada. Franco havia aconseguit derrotar-nos, però volia arrodonir la seva obra destructora. I sabeu què es va pensar? Es va posar en contacte amb els feixistes alemanys i van anar a segrestar el president Companys, que estava refugiat pacíficament a la Bretanya francesa. I se'l van emportar a Barcelona i després d'una comèdia de consens i guerra el van assassinar miserablement. Però alegria al cap de 2 dies. Quan a França ens van enterar, quan Hitler, el president Hitler, va comprendre que mort el company, ell hi havia de succeir, i malgrat que França en aquells moments ja estava ocupada per l'exèrcit alemany, que França estava vençuda i derrotada i que nosaltres érem els enemics dels alemanys, Hitler, el gran polític, va girorir, sabent que la seva condició de president del Parlament de Catalunya l'obligava a succeir el president Companys, no va dubtar en un moment i va dir: jo soc aquí, jo soc el president de Catalunya, en aquella França derrotada i humillada i ocultada per l'exèrcit alemany. Això va ser una gran alegria que a tots nosaltres ens va inflar el fort d'esperança i el fort orgull com a catalans. I moltes més coses que podria explicar de la meva llarga vida. El retorn victoriós després de la mort general Salons, de la mort del Franco. Sabeu com vaig celebrar la mort del Franco?
la gent, quan sentia per la ràdio que s'estava morint, començaven a comprar botelles de xampany per ràdio. A mi se'm va dir de comprar una olivera. A llavors vivia a Montpellier, a França. Vaig agafar un aparell de ràdio portàtil i al jardí de la proprietat on estaven vaig connectar amb el Valle de los Caídos on enterraven el tigre. I jo vaig començar a acabar un floc per plantar-hi una olivera. I la gent em preguntava, què fas si no tornes aquí? Pues jo planto una olivera aquí perquè serà el símbol de que mentre el Franco s'estarà podrint al Valle de los Caídos, aquesta olivera, que és l'arbre de la pau, anirà peixet i florint. I alegria quan vaig tenir la sort que el president Irla va tenir la bondat de donar-me l'altíssima responsabilitat com a secretari general de la presidència, d'estar dirigint els serveis de la Generalitat a París. Aquest també va ser un dia d'una gran felicitat, perquè vaig tenir l'ocasió de prendre contacte amb aquests homes il·lustres que estaven a l'exili i que continuaven servint fidelment al nostre país. Aquests homes que es deien Carles Pisollet, que es deien Rovell Virgili, que es deien Josep Tarradellas, que es deien Pompeu Fabra, que es deien Josep Carner, que es deien Humbert Torres, i tants altres que durant tants anys van estar defensant el prestigi i el nom de Catalunya en terres estrangeres. Aquests anys, molt llargs, no s'acabaven mai, perquè l'enyorança i la tristesa són unes de les coses que van junts amb l'exili. I aquell exili no s'acabava mai. Era llarguíssim. I entre ells em deia, em precisaven totes les hores del Sena, tu potser ho veuràs, la Generalitat està plerta, però jo no la veuré. Però si la veig, serà perquè entraré al Palau de la Generalitat com a honorable president de la Generalitat i amb els Mossos d'Esquadra que em presentaran les armes, si no, no hi entraré. I va ser així aquell dia famós del Jazz. Un altre dia venturós que també cal recordar amb emoció i amb simpatia. Tants altres testimonials, tants altres motius de joia i de tristesa. Però la nostra pàtria, que ha passat tants anys oprimida amb el franquisme, que ha sabut renéixer, encara li toca vèncer molts obstacles. Us han explicat els companys, us ha explicat magníficament el Cardús, i us ha explicat magníficament el tot tema i el nostre diputat d'Europa. I ells us diran, us han dit ja el que jo voldria dir-vos, però no us ho diré perquè no ho faran més que ho pugui fer jo. Però sapigueu, de totes maneres, amics, que ha arribat un moment que la conducta d'una gent amb els quals podíem comptar per a seguir endavant el camí de les nostres reivindicacions, ha arribat un moment en què les falsetats, les falses promeses, les actituds dubtoses, els enganys, i això només té un nom. Hem de deixar
l'etapa passada, l'etapa perduda, i hem d'orientar les nostres energies, la nostra capacitat combativa, la nostra il·lusió, les nostres esperances cap als horitzons de la sobirania i de l'independència. No hi ha altra solució que aquesta. Us ho han dit els meus companys i jo us ho repeteixo amb el convenciment de tenir darrere 70 anys de lluita constant per la mateixa independència de Catalunya. Avui dia, estimats amics, ha arribat el dia de dir prou i d'ara endavant fer tot el possible perquè aquesta pàtria s'aixequi d'una vegada per sempre i puguem arribar a obtenir aquella Catalunya que valia el Macià, aquella Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i espiritualment gloriosa. I una altra alegria, amics meus, la d'estar aquí amb vosaltres, perquè realment la meva vinguda aquí avui és per mi un dia que el marcaré amb una creueta al calendari, perquè m'heu donat coratge per continuar, m'heu donat ànims per continuar la experiència. Us convido perquè avui, amb la mateixa energia de sempre, però amb més esperances que mai, cridem Visca Catalunya Lliure! L'acte arriba al seu final i per tal de cloure-ho tenim en Joan Soler, el president de l'Ateneu Popular Plana d'Urgell, que ens adreçarà unes paraules i finalment acabarem amb el cant dels segadors, com no podia ser més, amb tots els ponents de l'escenari i finalment brindarem al hall amb una copa de cava. Endavant, Joan. Amics i amigues, molt bona nit a tots. De paraules ja en queden poques després de la gent brillant, de la gent clarivident que avui ens han delectat amb la seva companyia i amb la seva oratòria. A mi em toca, com a representant de l'Ateneu, i ha fet un ball i molt ben a gust, fer els agraïments preceptius i merescuts. A tots els amics i amigues de l'equip de voluntaris i de l'Ateneu que han permès fer el valuós treball que avui ens ha permès fer aquest acte. A l'Ajuntament de Mollerussa, per la cessió d'aquest preciós teatre de l'Amistat i pel suport logístic. Als amics d'Òmnium Cultural de Lleida Ponent per la seva estimada i valuosa col·laboració. Als diaris digitals, Ara Ponent, Directe.cat i la web i Racó Català, per tot el suport amb els banners i tot el que ens han permès posar. A la resta de mitjans de comunicació també locals i comarcals que ens han ajudat a divulgar-ho. A l'Agència Events de Catalunya per la seva eficient tasca organitzativa i al col·lectiu AIM Catalan I Love Freedom, ja veieu que l'anglès us és molt fort, per la seva tasca i per haver-nos donat la confiança d'organitzar aquest acte
d'estar aquí a les Terres de Ponent. A tots i a totes els magnífics ponents que ens han honorat amb la seva companyia i que ens han delectat amb les seves intervencions. I a tots i totes vosaltres que avui heu omplert de gom a gom aquest preciós teatre per la vostra companyia, pel vostre escalf i pel vostre entusiasme. Moltes gràcies a tothom. Ara fa un any vam fer una pràctica en el qual l'Ateneu va participar en l'organització junt amb altres companys i amics que és de la primera jornada per la independència. Aquell acte vam emplenar també de Mogom la sala d'actes cultural, diguem, de Mollerussa, eren 250 persones. Però la progressió, la situació social, política, ha permès que avui aquí en som moltíssims més. Això és tot una explicació del que està passant al país, de l'efervescència, del sentiment. I avui aquest acte el que hem volgut és insistir en la necessitat i en la importància que té per a tots nosaltres, els que tenim sentit de país, aconseguir un estat propi. Però jo principalment voldria posar molt èmfasi en voler retre un homenatge humil, sincer, a tota aquesta munió de gent que, a partir de l'engegada que va haver a Arenys de Munt, han permès fer tota aquesta tongada de consultes i que per mi han estat un exemple de dignitat de país, un exemple de mobilització cívica, democràtica, única, admirada internacionalment, perquè, com ho vull dir a l'Alfonso López Tena, amb tots els mitjans que avui s'estan esmerçant amb la consulta que s'està fent a Barcelona, després de 4 dies, quan resulta que hi havia algú que volia fer una mica de beza o volia minimitzar la participació en la majoria de consultes, resulta que porten uns 6 nits de participació, havent-hi esmerçat 3 o 4 milions d'euros en campanya publicitària amb tots els mitjans, cosa que evidentment no hem tingut ni ha tingut ningú que d'una manera popular i espontània, de tota la gent, els que sou aquí, els molts que avui no han pogut venir, que han estat treballant, perdent hores, dedicant-les amb entusiasme, amb sacrifici, però sobretot amb una gran convicció pel país, organitzant, repeteixo, unes consultes modèliques, exemplars i admirades internacionalment, i la premsa internacional així ho ha constatat. Per tant, jo sí que us vull demanar, per a tots aquests voluntaris, col·lectius i plataformes locals i comarcals que han organitzat les consultes i pels que estan organitzant encara les properes tongades que vindran, demano un sincer i fort aplaudiment per a tots ells. I ara què? Aquesta és la pregunta que l'han contestat a bastament, però jo la voldria portar en un altre àmbit, fer-ho molt breu, perquè la nit és llarga, hi ha hagut grans intervencions i per tant a mi solament toca cloure, però voldria fer una petita i breu reflexió. I ara què? Crec, i això ho he sentit dir moltes vegades, que diu que al món hi ha 3 classes de persones. Els que no s'entenen mai de res, els que se'n poden enterar però miren a una altra banda, aquests poden ser tan o pitjors, negativament parlant de la societat dels altres, o els que fan que passin les coses. Jo em recordo a l'acte que es va fer, concretament, junt amb els companys del Centre Català de Negocis, a Ribís, em van invitar a anar-hi, va ser un plaer per mi poder participar en aquell acte, i va haver un senyor del públic que va demanar: bé, però què podem fer nosaltres? I jo li vaig contestar: mentre vostè demani què és el que podem fer nosaltres, aquí a la vora meva hi ha un company que ve des de Girona, del Centre Català de Negocis, que avui fa un acte, demà en fa un altre, cada dia en fa un, que farà entrenada i tornada, que demà torni a treballar aquest senyor, farà 300 o 400 quilòmetres, i aquí hi ha l'exemple de què cal fer. Una altra de les
podria dir, afegiria, de les característiques humanes, és que normalment tots plegats ens acostumem a mirar sempre a buscar culpes. Tenim una situació que veiem les potencialitats però tots ens fa patir. Què és el que hem de fer? La culpa és dels polítics, de la classe política. Mireu, totes les hores, tots els esforços, totes les energies que dediquem a buscar culpables, jo el que us demano és que les dediquem a treballar. A treballar mobilitzant el país. A treballar fent que aquesta assignatura pendent que abans dèiem, que és de fer apostolat de l'independentisme, fer perdre la por a la gent. Quan marxem d'aquí, tots i cadascun de nosaltres ens dediquem a fer entendre a l'altra gent, a neutralitzar aquesta espècie de síndrome d'Estocolm que durant molts anys ens han posat damunt, que no ens fan creure les nostres pròpies possibilitats. I això ho hem de fer nosaltres perquè ningú més ens hi ajudarà. Hi havia... I a vegades hi ha frases èpiques a la vida. Una per mi, a mi m'agrada molt dir-la i a recloure, i era la del John Fitzgerald Kennedy. Aquell home carismàtic va dir, en lloc de preguntar el que el país pot fer per tu, pregunta el que tu pots fer pel país. Però hi havia un altre home encara molt més carismàtic per nosaltres, que era Lluís Companys i Jové. Ell va dir, al món hi ha moltes causes nobles i molta gent predisposada a defensar-les. Catalunya solament ens té a nosaltres, els catalans. Theodor Herzl va dir, un poble no pot ser ajudat més que per ell mateix. La llibertat és un bé preuat, escàs i molt valuós, i per aconseguir-lo cal treball, coratge, molta constància i molta perseverança. No te'l regala, tal com molt ben dit abans, te l'has de guanyar. Solament per ser lliure, solament pot ser lliure, qui realment, i amb totes les seves forces, lluita per ser-ho. Però, amics i amigues, estigueu segurs de que la força de la nostra raó no té deturador i és imparable. Gràcies a tots per la vostra assistència, bona nit i fins sempre. Demano a tots els companys, amics i amigues que avui ens han acompanyat i que han intervingut, sisplau que pugin a l'escenari per cloure l'any. Viva!